Bé, doncs bona tarda a totes i tots. Gràcies a Rostec per pensar en mi i convidar-me. En un principi li vaig apretanyar aquí i jo què he de dir. No soc un, no sé, no soc un expert en política lingüística ni segurament en immersió, però bueno, em va dir, bueno, doncs parla sobre la teva experiència. Per tant, avui se'm fa com molt estrany parlar aquí perquè no vinc a parlar, jo sé, d'història, que és el que jo he estudiat, per exemple. Sinó que, clar, per parlar de la meva experiència, doncs en el fons el que he hagut de fer és com repassar una miqueta la meva vida. I això vol dir que us he de parlar de la meva vida, i això em fa molta vergonya, perquè va, tu direu per què he de saber res de la vida d'aquest noi, no? Però bé, en el fons, doncs això, us parlaré una miqueta de la meva experiència i de com, bé, en aquest cas, el meu aprenentatge i ús del català ha vingut per diversos elements i com doncs, això, en certa manera, ha format la meva identitat, no? Bé, jo vinc... Si us avorreixo, m'ho volia, home. Jo vinc d'una família d'emigrants. Jo vaig néixer aquí a Tarragona. El Rafa, el meu pare, va marxar a un cortijo de Sierra, a Almeria, fa molts anys, i va venir cap aquí. La Marisol, la meva mare, va venir a Vites, un poblet de Saragossa, van arribar a Catalunya, es van conèixer a Barcelona i després es van instal·lar aquí definitivament a Tarragona. Bé, ma mare, per la seva trajectòria, doncs, va estudiar a Barcelona, va cuidar els fills d'una família de Barcelona i això doncs, li va permetre doncs, aprendre el català. A més, en els seus cercles de lluita de l'època, doncs, també de la JOC i de la companyia, doncs, també el català era una llengua d'ús. I, en canvi, doncs, mon pare potser no va estudiar tant i en els cercles en els que es movia i la seva família, doncs, majoritàriament era castellano parlant. Bé, a casa, que jo des que tinc un record, doncs jo he crescut parlant les dues llengües, el català amb la meva mare i el castellà amb el meu pare. Tot i que meus pares entre ells parlaven castellà, va ser decisió dels dos. El fet de... Jo tenia molt clar des del principi, això ho va recordar ma mare, que jo ho tenia molt clar, que un dels dos parlaria amb els seus fills doncs, en català. Era la manera, no?, una miqueta de doncs, aprendre o la llengua pròpia de la terra que els havia acollit i bé, avui dia tinc amics que els seus fills els parlen en anglès, no?, o en, no sé, en altres idiomes, doncs a casa van tenir una opció clara que va ser com, doncs, com moltes altres famílies utilitzar el català. També van tenir molt clar que el català volien que fos la seva llengua d'escolarització. I així com va passar a Santa Coloma de Gramenet amb famílies d'origen immigrant, obreres, doncs que van tenir la... volien que els seus fills i les seves filles estudiessin en català, doncs uns pares es van fer una mica el mateix. Era la millor manera d'aprendre, de sentir-se d'un lloc des del principi i sobretot tenir una igualtat d'oportunitats, integració, etc. Bé, jo he crescut a Torreforta, els que sou de Tarragona i de Salou, és un barri amb forta immigració, abans majoritàriament castellano parlant, avui dia ja no sé si és castellano parlant o àrab o amazic, però bé, jo he crescut amb el meu entorn, amb gent majoritàriament castellano parlant, amb les amistats dels meus pares també, els seus fills amb els que jugàvem doncs, també, i bé, jo vaig començar doncs, a l'escola, perdó, a la llar d'infants, els meus pares els dos sempre han treballat i jo anava a la llar d'infants i en aquell moment, jo no tinc memòria, però ma mare era mestra en la llar d'infants i en aquella època, doncs, si la mestra era catalanoparlant, doncs tot era parlant català, però si era castellanoparlant, doncs en castellà. Us podeu imaginar que en la llar d'infants de Torreforta primer, després com teníem amics amb el canviat i vaig anar al Ninot a Camp Clar, doncs la major part era castellanoparlant. Bé, després, vaig anar a l'escola, quan em va tocar anar a l'escola, amb uns pares, clar, m'havien de portar a una escola que tingués menjador, perquè els meus pares treballaven, i en aquella època, en tots els barris de Ponent, Torreforta, Camp Clar, etc., no hi havia una sola escola que tingués menjador.
I la primària quedava, ens havíem de quedar de 9 a 5. I uns pares van estar buscant escoles, que després donava un periple, perquè ma mare volia una escola en concret, pel seu procés pedagògic i tal, doncs no va poder ser, perquè no va poder ser. Doncs vaig anar a l'escola pública, en aquell moment encara Mare de Déu del Miracle, ara ja no, però no, doncs, bé, sort que aquella època hi havia també subvencions pel tema del bus escolar i aquestes coses, doncs vaig haver d'anar a estudiar la meva EGB a passar lluny de casa. I com que els pares tenien molt clar que volien una escolarització en català, doncs vaig anar a la línia de català. Bé, era lluny del barri, però bé, jo no sé, no tinc molta memòria d'aquella època, però jo ho vaig veure amb molta naturalitat. Tenia potser aquesta, això, la predisposició de mons pares per aconseguir una escola que fes la línia de català. Després, no recordo exactament quan, no estic intentant recordar així, però no sé quan el Miracle va decidir això de les línies i la inversió i desaparèixer les línies, però sí que recordo que nosaltres a l'escola, al pati, jugàvem a futbol i fèiem A contra B. No? Els de català i els de castellà. No en tenim molt bé per què, però era així. I clar, se vas a la classe i al pati doncs feies el mateix. I penso que deu ser força positiu el fet que no me'n recordi quan ens van ajuntar, perquè no recordo un moment en el que això exactament va desaparèixer, però sí que recordo com això, un any ens van ajuntar i bé, res d'això, no? El que sí que recordo és això, que no en tenia perquè ens separàvem per una qüestió de llengua quan se suposa que ara ens ficaríem les mans al cap abans i ara si ens separéssim per, no sé, per origen, per sexe, dic que encara hi ha escoles que ho fan, per color de cabell o per altres qüestions, no? Llavors el que no, costa entendre és com algú encara pretén separar l'alumnat per l'idioma, no? Bé, he dit que no sóc expert, per tant no parlaré sobre la situació del català, la llengua minoritzada, etc. Però també recordo amb l'Escola del Miracle, al centre de la ciutat, com al pati, la llengua d'ús habitual era el castellà, sempre en el cercle aquest d'amistats, potser més, no sé, més concreta. Que la preocupació dels meus pares era tal per la nostra educació que als 9 anys, a més de l'escola, doncs, i penso que és important, estem aquí en una qüestió d'escola, però no és l'únic element, i als 9 anys em van portar a un agrupament escolta. Bé, un objectiu era no estar tantes hores al carrer, també, no? Però sí que era com un complement a la meva formació i bé, l'educació no formal, a banda de permetre'm coses com el contacte amb la natura, l'educació amb valors, el creixement personal, el treball per projectes, que ara està de moda l'educació formal, però que a l'educació no formal ja s'ha fet des de molts anys, etcètera, doncs era com un entorn nou, no?, on recordo, i això em xocava, doncs que la majoria dels nens i nenes sí que parlaven en català. Bé, per tant, això no ho volia dir com a fet que l'escola és un pilar, però que hi ha molts altres perquè el català, l'ús social del català, agafi rellevància. Bé, jo vaig acabar a l'EGB, 8a EGB, i vaig tornar al barri a estudiar, no normal era això, no? I vaig separar-me de tots els meus amics i amigues de l'EGB i vaig anar a l'Institut de Can Pla, que era l'únic institut que hi havia en aquell llavors als barris de Ponent. I tornava a estudiar prop de casa. Si no recordo malament, vaig entrar el 95-96 i, com ja sabeu, per les característiques del barri en aquell llavors, doncs la majoria de la població era d'origen immigrant, fills d'immigrants. El 90% dels alumnes que anàvem a l'institut eren castellanoparlants, crec que a l'igual que ara, no sé, hi ha un professor de Torreforta de Can Pla, bé, avui dia doncs, són altres nouvinguts d'altres continents i segurament amb llengües, altres llengües, no? Però bé, en aquella època jo me'n recordo, i és una sensació que tinc, que era l'excepció en aquell institut, perquè era el que
venia d'una escola del centre, que això era raro, que havia estudiat en català, o una bona part, després dels altres també, i que a casa una part parlava en català. I això doncs al centre es notava, amb els companys, no? Que inclús jo sé, havia de donar vegades, no? El català, o no sé, eh? Però també amb la relació dels professors, clar, amb els professors de català, doncs clar, tenia una certa tatxa, per dir-ho d'alguna manera. Bé, com us podeu imaginar, al pati el català era completament... i sort perquè jo ho he pensat perquè venia gent de la Canonja, perquè llavors, com no hi havia institut públic per allà, doncs venia a l'institut de Can Clar. Bé, m'agradaria doncs això, també destacar la feina que van fer els professors del Seminari de Català de l'Institut de Can Clar. De fet, fa unes quantes setmanes va deixar el Jordi. Bé, una voluntat brutal, no?, d'ensenyar el català com a llengua vehicular. Els esforços que havien de fer eren brutals, perquè la comunitat lingüística, doncs, us podeu imaginar que la gent costava molt, no?, que canviés inclús a la classe de català per la català. Es feien cursos de català per profes, per professors, i bé, me'n recordo que explicaven sempre el mètode digui-digui, aquest multimèdia que hi havia, jo això ja no ho vaig viure, però sí que me'n recordo, no?, al laboratori d'idiomes, doncs, escoltar la meva primera cançó de la rock en català, que clar, alguns de nosaltres, no?, després l'hem escoltat, però que clar, allà ningú havia escoltat els Pets, per molt de Tarragona que fos. Bé, a l'acabar l'institut la cosa també va canviar, va anar a la universitat, i això ja, la situació potser no és tan complicada com a el País Valencià, però bé, ja comences a, no?, a tenir contactes amb altres persones. Bé, no em vull allargar més, el barri, i el que jo recordo el barri, tot era en castellà, com a anècdota dic que només parlàvem en català quan fèiem imitacions de Bola de Drac o del Musculman, que pots destacar aquí també, no?, els dibuixos animats, no?, en aquella època, i com jo tenia molt clar, no?, el barri en castellà, el cau en català, a casa els dos, no?, tampoc en tenia, no?, algunes discussions de la família, quan vam veure la família, doncs... A veure, que ara que no ho entiendo, no? El meu tiet, a vegades, que era una mica així, res greu, no normal, però que ma mare i jo, per exemple, parléssim en català, no? Bé, aquesta és una miqueta la meva experiència. Quan vaig veure el model d'èxit, hòstia, soc una mica crític sempre, tinc moltes crítiques al sistema educatiu, actual, i també segurament el model, la immersió lingüística té moltes mancances, però en tot cas el que cal fer és millorar-la, ampliar-la, tractar no només a l'educació formal sinó en altres ambients i en altres aspectes. Crec que a mi m'ha permès dominar, si m'heu entès, dos idiomes prou bé, el català i el castellà, m'ha permès desenvolupar-me en la meva vida social, en la meva vida professional. Avui dia ensenyo història, ho faig en català, i crec que ho intento fer el millor possible, no? Que, bé, això ho diré així, dient que crec que ho faig de manera competent i intento ensenyar competencialment. I així, en el...